Molt bon dia a totes i a tots. Vam comentar al programa anterior que parlaríem els pròxims programes de diferents tècniques perquè cada un pugui trobar la manera d'anar cap a dins i de fer-se, com podríem dir, responsable de com li funcionen les coses de la seva vida, no? I que recomanaríem algun llibre. En este cas, avui vos parlaré una mica d'un autor, és el doctor Grigori Grabovoi, és un científic rus, un matemàtic, però que treballa, ha descobert tota una sèrie de seqüències numèriques, perquè ell és matemàtic, i diu que el món està regit per una sèrie de seqüències numèriques que quan se desequilibren fa que la cosa surti de la norma, no? I que quan se fiquen les correctes i s'equilibren, tornéssim a la norma. Ell diu la norma vol dir l'estat correcte i perfecte d'acord amb la creació, d'acord amb el creador. I este llibre es diu Com fer servir les seqüències numèriques del doctor Grabovoi, que està escrit per una llicenciada d'esta tècnica o d'esta ensenyança que es diu Carmen Cid, que la setmana que ve tindrem una entrevista d'ella aquí a la Plana Ràdio. Però avui jo vos volia adelantar una miqueta a la part de l'epíleg d'este llibre, no? I del que diu aquest home, que veureu com convergeix i està d'acord en moltes altres ensenyances que anem compartint aquí a la ràdio, tan diferents, i veiem que tots van a lo mateix, no? I este senyor mos diu que eliminant les creences antigues i limitants i anar-me'n al costat positiu i creatiu dels nostres pensaments, recuperem el poder, canviem la nostra vida, recuperem la confiança. I que al final sembla que el que mana avui en dia, el que està de moda, el que ven, és la part negativa, sempre enfocats en lo negatiu, igual des de les xarxes socials, com de les teles, les ràdios, en fi, sempre sembla que tot el que parlen, tot el que sentim és negatiu, és dolent, és fosc, és com si no hi hagués solució. I què passa? Que ens anem desempoderant. Al final, una persona se li encomana, a la consciència col·lectiva no se va encomanant esta negativitat i caiem en la desesperança, en el desencisament, i és com, per a què m'he de ficar a fer res si això no té remei, no? I al final, tard o prompte, tots aquests pensaments que tenim s'acaben convertint en una realitat i nosaltres hem de mirar de sortir d'esta roda, d'esta manera de funcionar i ser conscients de que és possible crear una altra realitat, però com ell ens diu, hem de començar a decidir per nosaltres mateixos, deixar de veure segons quines coses, d'escoltar segons quines notícies o de seguir segons quins mitjans, que això ja sabeu que ho hem comentat moltes vegades aquí, no? Que diem apaga la tele. Vull dir, nosaltres d'això ja n'hem parlat també. Este senyor també ens diu el mateix, no? I que comencéssim a treballar en nosaltres, perquè el canvi sempre comença a dins. I que siguéssim molt conscients de la unitat, de tot, de que tots som un, que el que jo penso afecta al resto de la humanitat, que el que jo faig afecta al resto, no només a mi, sinó a tots els altres. Igual en positiu com en negatiu, tot el que faig és per a mi i per al resto de la humanitat. I igual com cada pensament que tinc influeix a cada cèl·lula del cos, no? I la modifica igual de manera negativa com positiva. Així funciona també de nosaltres cap als demés, no? Cap al resto de les persones o de tots els éssers vius, no? I que, fent això, d'alguna manera, el que fem és començar a influir en nosaltres, començar a influir en els altres i recuperar este poder i esta capacitat de canviar que tenim, perquè som creadors, perquè som així de poderosos i no som prou conscients de lo poderosos que som. Però hem d'estindre sempre molt present que som un, que no només fem les coses per a nosaltres, que ho fem per a tothom. Este senyor, en un dels seus llibres que es diu El Redentor, no hi haurà final del món, ens explica que això de les apocalipsis i tot això que alguns llibres sagrats vaticinen de desastres, de destrucció, de fi del món, no? Diu, això l'únic que busca tot és el mateix, és atemoritzar a les persones i treure'ls la seva força i el seu poder. Que tots els canvis necessiten van precedits, no? D'un caos, però no de destrucció. Però el caos sí que és necessari. La destrucció no, però el caos sí. I ens diu, i per què creus que és necessari el caos, no? Doncs és necessari el caos perquè per assentar noves bases, per a aconseguir
coses noves, mos hem de desfer de les coses antigues. I els canvis mos fan temor i a vegades mos fan mal, no? Però imaginem-nos que mos canviem de casa, no? Diu, quan te canvies de casa, no destruïssis la casa, no afones la casa que deixes. El que fas és que algunes coses les deixes, algunes te les emportes, altres les dones, ¿vale? I, reculles tot, el que t'és útil, ho empaquetes, te ho emportes a l'altra casa, a la casa nova, i quan entres allí allò és un caos, ple de caixes, de paquets, tot descol·locat, però poquet a poquet allò s'ha fet una tria, hem soltat el que no necessitàvem, ens hem desfet de les coses velles, de les que no ens són útils, i poquet a poquet anem recol·locant les coses, ho anem refent, i arriba un moment que les coses antigues han desaparegut i que hem creat un nou lloc en més harmonia, més bonic, més nou, en més pau, en més equilibri. I això és el que està passant ara, no? Estem en aquest moment de caos, tot s'està movent, tot s'està recol·locant, però que no ens facin creure que no som poderosos i que no podem canviar moltes coses. Per tant, agafem aquesta força, agafem aquest poder, no ens deixem portar per la temor, perquè ja hem vist els últims anys que s'utilitza l'estratègia de la temor perquè és el que paralitza les persones. La temor és el que ens fa deixar de ser nosaltres, ¿vale? I en el cap molt clar, en les idees molt clares, mirar cap endavant, pensant que no és un final, que és un principi d'un nou món, d'un món millor, i que al final no ens enfoquéssim en el caos, enfoquem-nos en allà on volem anar. I la setmana que ve que tindrem, com vos dic, l'entrevista en Carmen Cid, que és especialista d'esta ensenyança, d'esta teràpia. Ella ens explicarà molt bé com funciona això dels números estos, com els podem aplicar a la nostra vida, com els podem fer servir per arreglar certes coses i, a qui li ressoni, a qui li vegi que li pugui servir, que ho utilitzi o que ho faci anar. I al final només necessitem una cosa, és trobar aquella manera que a nosaltres mos vibra en nosaltres, no? Està en sintonia en nosaltres, i llavors sí que és important que siguéssim constants i que siguéssim persistents, que no és allò de fer una cosa, la faig avui, la faig demà, i com que no he notat res ja no ho faig, sinó que me mantinc treballant en constància fins que s'aconseguisca fer el canvi que volguéssim fer. No res, aquí us deixo este missatge, espero que us sigui útil i ens trobem la setmana que ve. Una abraçada a tothom.